Volem començar aquest balanç contextualitzant a què respon l'organització d'aquest esdeveniment. Aquest esdeveniment respon una mica a l'estratègia que té l'Ajuntament de Barcelona per desenvolupar econòmicament la ciutat, és a dir, per generar riquesa i ocupació, aquests són els termes que utilitza l'Ajuntament. Aquesta estratègia respon clàssicament a neoliberalisme i això respon a facilitar la inversió econòmica de les grans empreses, de les empreses més poderoses adquisitivament, per invertir en els seus negocis i amb la generació de riquesa per a aquestes empreses, elles podrien generar ocupació per a la majoria de la societat. Aquesta és la lògica que segueix l'Ajuntament de Barcelona. En aquest sentit, urbanísticament hi ha molts exemples, no? 22@, crear clústers, no? Infraestructures perquè puguin anar aquestes grans empreses, afavorint-los-hi a nivell d'impostos, trencant barreres d'impostos com el 22@, per exemple. Llavors, per altra banda, en aquesta lògica d'afavorir a les grans empreses s'organitzen aquests esdeveniments enfocats a la modernitat, a les noves tecnologies, a la innovació tecnològica, per una aparença, generar un atractiu per Barcelona que pugui ser atractiu sobretot a nivell internacional i generar un turisme orientat principalment a grans empreses i grans fortunes, gent que pugui venir a invertir a Barcelona. És a dir, l'orientació per sortir de la crisi que utilitza Barcelona és que sigui atractiva internacionalment per invertir. Centrar-nos ja en el Mobile World Congress. Qui són els beneficis derivats per les ciutats que tant argumenten? Principalment el sector de l'hostaleria i la restauració. Qui s'està beneficiant concretament? Les grans cadenes d'hotels de luxe i de restaurants de luxe. Mentrestant, quan parlen de generació d'ocupació directa, si analitzem l'ocupació que genera aquí en el Mobile World Congress, la majoria és temporal. Temporal amb unes condicions bastant precàries en el sentit de moltes hores. És a dir, serveis de la gent que es dedica a treballadores de neteja, treballadors de seguretat, treballadors d'accessos. Aquests treballen una mitjana diària de 16 hores, d'entre 14 i 16 hores. Muntatge, els dies previs i anteriors també, una mitjana doblen jornada laboral. Llavors, aquesta ocupació que s'està generant al Mobile World Congress, en el barem masculí-femení. Trobem l'ocupació que s'estan encarregant el gènere masculí, el sexe masculí, s'està encarregant de tractar els negocis, a cada estant són els qui es responsabilitzen de fer les transaccions o explicar concretament als empresaris interessats, mentrestant que el sexe femení s'està dedicant les dones, només ocupen el sector d'asafates, és a dir, només es potencien les dones per l'atractiu físic. I aquí tota la crítica que es pot fer al darrere de sexisme, utilització del cos de la dona com a reclam, etc. En aquest sentit, tot conjuga en el fet dels congressistes que venen aquí a parlar, que només, això ja ho ha tret algun altre mitjà, només un 10% són dones dels congressistes que venen a parlar, i dels congressistes assistents també, això a simple vista es pot veure, no hi ha unes dades, no podem ser les dades exactes, però si més no segur que és inferior a aquesta proporció del 10% dels assistents a aquest congrés. Això quines implicacions pot tenir a nivell de sectors que s'estan potenciant indirectament o potser directament, però silenciadament, per Barcelona? A part de produir-se aquesta assistència de persones de fora de l'Estat o de Barcelona a assistir a aquest congrés, es produeix una importació, i es pot dir així, una importació de treballadores sexuals de fora de l'Estat que van concretament a proveir des de sex clubs, llocs que se'ls diu de massatge, si així, perquè vagin tots aquests congressistes que venen aquí. Llavors, hi ha les empreses que de xofers disposen d'un catàleg amb tots aquests llocs, un catàleg de tots els llocs i ho tenen categoritzat amb sex clubs, massatges with happy ending, massatges without happy endings, amb aquestes 3 categories. Vas a qualsevol d'aquests locals, que es poden situar bastants a Aribau o a Còrsega, per allà hi ha com 4 o 5, estan tots els xamfrars replets de taxis, limusines d'aquestes que són com monovolums, i les amb matrícula a Mercedes amb matrícula alemana estaven allà.
i constantment parades de... Bueno, hi havia molt moviment en el sector aquest i provinents tots amb gent amb les acreditacions. I finalment, a mode com de conclusió, no deixa d'evidenciar també l'organització d'aquest esdeveniment a qui va orientat, en el sentit de que fins i tot disposen en un moment on la majoria de gent associada i mobilitzada de Barcelona s'està mobilitzant en contra de l'augment de les tarifes del transport públic, la gent que és congressista disposa de bitllets gratuïts durant el congrés.